Fundació de OB Teatre. I bé, el que venim a presentar avui és el resultat d'un treball de més o menys uns quants mesos que va partir de la idea de voler fer quelcom de teatre i sobretot proposar-nos com un repte o un seguit de reptes. Aquí tenim molts perfils molt diferents, tenim gent que porta molt temps en teatre, gent que acaba de començar, com qui diu, a fer teatre, gent que mai s'havia atrevit a cantar i ho farà per primera vegada, gent que potser el català no és la seva primera llengua o no l'ha utilitzat mai al teatre o directament no el parla mai i avui s'atreveix a fer aquest pas endavant. Aleshores, companys i companyes, amics i amigues, veiem això com una proposta d'arriscar i de presentar-vos una cosa que s'ha treballat al llarg de molt de temps. El que veureu a continuació és una obra que surt a partir d'haver agafat un musical inicialment, que és El t'estimo, ets perfecte, ja et canviaré, que tracta sobre l'amor al llarg de la vida. L'hem reformulat una miqueta, l'hem passat a obra de text, amb algun fragment potser musical aquí i allà, segons ens ha vingut de gust treballar-lo o presentar-lo, si una miqueta gamberro tot plegat. I bé, simplement això, que esperem que gaudiu tant vosaltres com nosaltres n'hem gaudit el procés, que, sisplau, desconnecteu els mòbils, que no sonin al llarg de la funció. I bé, que això, que ens veiem aquí d'aquí una estona. Moltes gràcies. Benvinguts i benvingudes al nostre seminari de Dec Després. Què? Com van aquests nervis? No patiu, us ho posava. Si avui sou aquí és perquè algú us ha parlat dels nostres resultats. Segurament alguna parella feliç. Podem presumir de tenir un 99% d'encerts a l'hora de crear parelles en una primera cita entre homes i dones. Y hombres. ¿Cómo? Sí, hombres con hombres también, ¿no? Digo. Si bé nosaltres tenim un perfil força més clàssic, en algun cas també s'ha donat que... I dones amb dones, espero, perquè... Bueno, nosaltres és que no podem preveure qui s'inscriurà. I homes i dones atrapades dins del cos d'una dona o d'un home, respectivament. També pots sentir-te hàmster atrapat en el cos d'una dona. ¿Qué? Pues así, no sé... Sí, que ahora te puedes sentir hombre y después te sientes mujer. ¿Sabes? I no se sent res de res. Sí, ja ho pillo. Que tots són persones, que les persones estimen a les persones... A les persones vestides d'animal. Pues sentir, no sé on... Bueno, que és igual. Que si avui sou aquí és perquè voleu trobar algú que estigui al vostre costat, oi? Sí. Pues doncs això. Benvinguts i benvingudes. I benvingudis. Benvingudis. Esperem que trobeu la vostra ànima bessona. Comencem! M'han regalat un mòbil. Ah, sí? Sí. Que guai, no? Sí, és guai. És que el meu se'm va caure dins del pati. Oh, vaja. Però ara ja puc trucar, eh? Sí? Sí. I rep la trucada? Sí. Ai, ara que me'n recordo d'un acudit que surt un telèfon. Ah. Potser m'ha recordat.
Reyes. Me han traído unas gafas de sol. ¡Mira! Y me han traído un teléfono móvil. ¡Ai, cotxe! Per això del telèfon que has dit abans. Ah, sí, clar, sí. Bueno, y le continúo preguntando, ¿y qué más te han traído? Me han traído unos zapatos. ¡Anda! Y me han traído unas bragas. ¡Coño! Y me han traído un condón. ¡Joder! Es que... Y ya está. Ahora tú. Ai, no, és que jo no tinc gràcia. No. Me esfuerzo por impresionar. Li vull semblar genial. Pero con lo que le he dicho, seguramente pensará: está tontada. Per conversar no em falten temes. Xerrant, sóc una campiona. Però si vull sortir en parella, Em caldria estar... més bona. Si yo estuviera buena. Si jo fos un bombó, mai no em dirien no. Seria un bon pendó. Estaría más delgada. Les cames més llargues. Tindria autoestima. Seria molt catxes. Tendría pechos más grandes. Cintura d'abella. I un cutis de seda. I un cul de primera. Esta noche no te escapas. Avui penso destrossar-te. M'agrades. M'excites. Si jo fos un... Júlia. Digue'ns, bèstia meva. Ai, tens algo a la cara. Què? On? No, vés cap allà. Ara? Sí, ja està. Júlia, jo no tinc allò que tu estàs buscant. No, si el problema sóc jo. Júlia, és que jo no estic bona. Ni jo tampoc. Ja està, ja m'he dit, el metre no em fa res. Mira, pues me entreus un pes de sobre perquè jo soc ple de cotilla. Ja m'he fet perilla. Tinc els pits que fan pena. Jo atrofia l'esquena. La caspa se'm menja. I el cul se'm despenja. Escolto ranxeres. Saps que cortera? Rock común. I tinc manies. Si jo no m'agrada suar. Xorrades. Maria. M'agrades. Masita. Hola. Bé. No hem coincidit gaire, no? No ens hem vist en tot el curs. Doncs... Què sembla si aquests dies podem quedar? Vale, sí. A casa meva? A casa? Sí. Vale. Aquesta nit? Aquesta nit? Val? Vale. I quin és el teu pla preferit? Lasanya. Uah, doncs jo faig una lasanya que llamaràs els dits. A no ser que tinguis cap altre compromís, clar. No tinc cap compromís. Vull dir, no penses que soc un bicho raro, eh? No, jo tinc compromisos, tinc amics. Simplement que avui anava a liar i... Lasanya. Sí, lasanya. Vale. Si vols, puc portar... Condons. És que a vegades la neurona ha anat... No, clar, si els condons no s'ha més anar amb la lasanya. Vale, sí, ja estaria bé. Sí. Però si vols, puc portar condons. Bueno, si a tu et va bé. Sí, jo porto el vi i ja... Vale. Bueno, pues res, hauria d'anar cap a casa a trobar una llibreria oberta, comprar un llibre de cuina, aprendre a fer lasanya.
Ja ens veiem després. Sí, doncs, Vale. fins aquesta nit. Porta-ho bé. Adéu. ¿Dónde vas con esta noche? Oi, qui serà? Bueno, ja vaig jo. Hola, Victòria. Hola. Però primària tens sense veure, però vas a classe, no et quedis a arreglar. Mama, és la Victòria. Hola, Victòria! Hola, com estàs? Quant de temps? Noia, una mica de temps. Us he portat un regal. Oh! Sí. Oh! Quina monada! Ui, que és mono, amor! Mono. Té, comprova els ulls que no ens puguin arrencar amb la boca. Vine, Victòria, vine, ja sabrem, vine. Què? Què t'expliques? Mama, els ulls no es poden arrencar amb la boca. El farciment, que no surti. Ai, Victòria. És que mira, és que som tan felices, ni t'ho imagines. Mira, jo crec que no havia estat mai feliç fins que vaig tenir en Max. Mira què et dic. Mama, no hi ha manera, està feta a prova de nens. Ai, doncs quin regal més fantàstic. Sí. Ai, Victòria. I què? Algú especial a la teva vida? No, res d'especial, he anat sortint de festa, normal. Sí. Oh. No, que jo estic bé. I vosaltres? Fa més de mig anys que no us veiem el pèl. Ai, mira, Victòria, abans tot el que fèiem era... Està per als nostres amics solters. Però des de que hem tingut... El més petit. Tot han estat bolquers bruts, Cacones i cacones. donar el pit... Gru. I què tens? Sí, ja t'entenc. Ai, quietes! Heu sentit? No, falsa alarma, Què et puc anar a veure? No, Ara no. L'has de veure, És una passada. Sí. No, però ara no. No, ara no. És que ara tot. No el volem despertar, pobret, no. Però l'has de veure. És un cigronet. Però si te'l pot veure a la tele, les fotos de la teva mare. Caram, quina bona idea. Clar, Victòria, digues que sí. Bueno, sí. Sí. Mira el Max petit. Ai, mira, pujant en cotxe per primer cop. Ai. Mira el Max petit. Donant un vol en cotxe per primer cop. Ai. Ai, el Max petit. Ai, vomitant en cotxe per primer cop. El més petit. Ai, anant en tatano per primer cop. Mama, Sí, mama. has dit tatano? No. Sí. Que no. Que et dic que sí. Que no. Que sí. Tatano. Quietes! Heu sentit? Bueno, jo he anat canviant de feina, vaig agafar una més bona perquè me paguen més, però bueno, tot bé. Ai, idea! Saps què hauria de fer la Victòria? Què? Adoptar un nen i ser mare soltera. Mama, ets increïble. Per un nen d'esquimat. No, però per què tu he de dotar un nen? No. Explica-li. Abans, de les meses, Només érem
mitja persona. Però es van casar i van pensar. Ara jo som un tot. Però no, Victòria, no. No. Ens faltava el Max. Ai, amor, gràcies per triar la clínica de reproducció assistida. Gràcies per ser fèrtil i multiplicar-te. Ai, gràcies pel teu suport incondicional, carinyo. ¡Quietas! No es el más pequeño o algo así, está vomitando. Ai, que està fent popó! Ai, que està fent popó! Mira, jo me'n vaig, A veure, Però Victòria, si encara falten les ecografies. psicografies, mira. ¿Tú te recuerdas cuando eras una persona normal? Parlaves del amor, de la vida, de la feina, però ara, tatano. Truca quan vaig a la universitat. Adéu. Però Victòria! Ai, el meu bonic petitó! Ai, el meu bonic petitó! Ja tens que tinc un nano i ningú m'entén quan parlo. Gaga, guigui, gu. Els pares no és cap broma, se'ns afluixa la neurona. Gaga, guigui, gu. Si em fa mal ningú la grossa, em dormir fas moltes nones. Gaga, guigui, gu. A la casa faig cajones. Brum, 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 que em vaig en cotxe. Gaga, guigui, gu. No sé com poder aturar-lo, perquè em sento un bitxo raro. Arri, guigui, sento el nen que guapa. Ja em passa el deuri, tac. Santi. Mira, Santi, no et vull semblar desagradable, però últimament he tingut moltes cites i realment totes han sortit bastant malament. I jo sóc una persona molt, però que molt ocupada. I com et puc dir que em sento raonablement atreta per tu, què et sembla si deixem estar això de la primera cita i anem directament a la segona? Mira, Santi, no anem bé tu i jo. Mira, et deia que sóc una persona molt, però que molt... Sí, lo he entendido. O sea, pasarle todos los folletos de las primeras citas para inmediatamente seguir el del siguiente paso. Sí. Vale, de acuerdo. Hola, Elsa. Hola, Santi. Aquí estamos. Mira, te iba a llevar al restaurante francés de la primera cita, ¿sabes? Pero allí, lógicamente, podríamos... Tengo la agenda muy apretada. Y ahora estar pensando, ¿me quiere, no me quiere? Ese reconcome, mira, lo mejor que podemos hacer es ir directamente a la tensión sexual. Què? Bueno, això ens estalviaria molt de temps. I tant! Venga. Vale. Lo estamos pasando bien, ¿eh? Bueno, realmente estamos aquí con un reconcome que... En fin, ya sabes, no sabemos si tú y yo... Sí. Si tú y yo, ya sabes. Sí. Tú y yo... Et pica. No, que si tú y yo terminamos al final en la cama. Pues ja, però és que saps el que passa? Que és que Què? està així, pues així, la tensió sexual, així, ho passem malament. Mira, què et sembla? Si anem, deixem estar això, i anem directament al sexe.
¿Directos al sexo? Directes al sexe. Perfecto, me apunto. Un moment. Què? El primer cop. Al sofà o al llit? Pues, Amb música o sense, amb llum o... Mira, què et sembla? Si deixem estar això també del sexe ja i anem directament al matí següent. vale. Vale. Oye, ¿pero no íbamos a desayunar juntos? Ja, però és que saps el que passa, Santi? Que jo soc una persona molt, però que molt ocupada. I no tinc el temps ni la paciència com per estar tenint així una relació veient-nos cada dia. I llavors, què et sembla? Si deixem estar això també i anem directament a quan fa 2 mesos que estem sortint. ¿Mesos? Es que mayo y junio también tengo ocupado. ¿Y si vamos directamente a la primera baralla? Vols passar per sobre de totes les coses bones que té una relació i anar directament a la nostra primera baralla? Claro, así ahorraremos tiempo. Vale. ¿Sabes? Va. Tonta, Imbècil! cabrona, Malparit! fresca. Tonto del cul! Qué bien lo estamos pasando. Superbé! Sí. Oye, pues esto te va a gustar más. Digues. Vamos a, después de un año que hemos cortado. Vale, i tenim una cosa trobada. Venga, perfecto. Vale. Venga. Vale. Una Una fría noche. Vale. Sí, que sea una fría noche. Ja sap bé. Y húmeda, sí. Vale, Está vale, muy bien, sí. perfecte. Pues tu vas acompanyat i jo no. Ah, vale, sí, Vale. de acuerdo. Y me han traído los condones. ¡Joder! Y de pronto nos vemos cara a cara. I ens mirem tendrament. Bien, pues, Elsa María, María Elsa. Adeu. Adéu. I tot i que hi ha com una mena de... Sí, una sensación de pena. Ens n'adonem Que no estábamos hechos el uno para el otro. Santi, ¿Qué? vam passar molts bons moments, tu i jo. Sí. Quina cita més guai! Look at them filled with pride, having room, blushing bright, and the breath flashes smile. Here we go, down the aisle. Perdoneu, lloc per seure ja? No? Disculpeu-me. Per aquí tampoc em veig jo cap lloc. No? Perdoneu-me. Està ocupat. Ho sento. Vaig a passar, sí? Espera. Perdona, és que ha vingut tard. No et gasta res. L'han deixat guapa. El maquillatge que fa miracles. Ostres, em demano com serà el dia que jo... Ja tots molt jove encara. Però ja ho diuen, és llei de vida. Sí, ja ho diuen. Un dia estàs aquí i l'altre... És la seva cançó preferida. L'està tocant la seva filla. Ah, que mona. L'altre dia vaig anar al funeral del meu avi i t'asseguro que hi havia més ambient que aquí. L'has vist? El què? Titanic, sí l'has vist. Fa temps. Sabies que en Jack besa la mà de Rose en 3 ocasions? La primera, quan li passa la nota sota les escales. La segona, quan estan ballant. I la tercera, quan es diuen adéu. I sabies que van haver que l'accident va durar 37 segons igual a la pel·lícula que a la vida real? I sabies que van haver 150 extras amb els noms de les víctimes de la vida real? I sabies...
Alba. Carme, què tal? Encantada. Encantada. Buah, és que m'ha encantat i Dani. Què fas? Evadir-me d'un dia tan tràgic. Visca els nuvis! Visca! Bueno, pues res, hem d'anar tirant cap a les tasses. Adéu, Lloc per seure aquí en tant niu, no? Per anem-a... Per aquí tampoc veig jo cap taula buida. Lloc per seure... S'ha ocupat. Està... Vale, gràcies. No? De cara a cap, no? Vale. Bueno. Al teu costat! Et podria acabar d'explicar coses de Titanic! Que bé! Buah. Sabies? Jo realment havia estat a sobre una d'aquelles taules d'allà, però fa 5 dies, en Carles, el meu nòvio, em va dir que aparentment soc massa intensa. No, en sèrio? Però és que ell no ho veu, és el meu fil vermell. A tu què? El meu fil vermell és un mite japonès que diu que totes les persones estem unides per un fil. Aquest es pot ennussar i enredar, però mai es trencarà, i així podràs trobar la teva ànima bessona. Pues ja, és veritat, el meu deu estar molt enredat. I com saps que és el teu fill vermell? Ben fet des de Facebook. Ah, que és a Facebook, vale. Això vol dir que si no és el teu fill vermell, Facebook s'ha equivocat. I ara què faré? Ja m'ho diu l'àvia, se'm passarà d'arròs. Filla meva, que ets molt jove. Ja sé què faré. El puc trucar, li puc dir que em puc posar pit, em puc posar cul... Mira, això ho necessites. Mira, i ara escolta la veu de l'experiència. 7 vegades m'he quedat. 7 vegades. I 7 vegades m'he divorciat. I saps el que he après? Que la dona perfecta no existeix, bueno, i l'home tampoc. Ja, però a tots ens agraden les mateixes coses. És el teu príncep blau. Sí. Ah, no em diguis. Com a Disney? Sí. Mira, això de felices para siempre és un cuento. Si tan iguals sou, no t'hagués dit a tu que ets massa intensa. Ja, però t'has divorciat 7 vegades. Sí, m'he divorciat 7 vegades. Però saps el que passa? Que he conegut a molta gent, saps? Que no anava de cara al principi. O potser sí, i després han canviat d'idea. O potser gent que a tu li agrada bastant com raja i de cop han canviat d'idea. Però sigui com sigui, tu has de gaudir de la vida i has d'estimar la gent tal com és, sense màscares. I no estàs sola? Soltera, sí, sola? No. Pack poliamor. Netflix, gat, xocolates, amigues, bueno, avui una menys perquè aquesta ja l'he vist prou. I alguna amigueta tant en quant, gaudir de la vida, tia. I tenir fills? No. Però la meva sempre diu... No. Però... Ai, mira, que porten els regalets. A veure. Oh, moltes gràcies, maca.
Sí. Que bé que heu vingut. Brindem per la nostra estimada filla Èrica i per la seva meravellosa parella, la Sara, que, per cert, quant temps fa que l'aguantes? Quant temps fa que festegeu? 5 anys! 5 anys ja? Sí. 5 anys de no res. Una parella que ha estat intel·ligent, reflexiva i que s'ha pres el seu temps per veure com el seu amor és prou important com per, que no cunda el pànico, com per fer el pas cap al matrimoni! Molt ben dit, papa. Papa, mama, és que la Sara i jo us volem dir una cosa. Volíem esperar a l'hora del cafè, però... Mira, Carol, que tinc un regalet de compromís. Bé, és que el que us volem dir... Digues. La Sara i jo us volem dir... Va, digue-ho. Ho hem deixat! Ja està. Si aquesta és la decisió que heu pres, ja sabeu que nosaltres som uns pares molt comprensius. Sí? Sí. Benvinguda sí. Doncs això, l'enhorabona. Jo soy jo. Què, papa? Fem un brindis o què? Sí, el brindis, brindem. Brindem per la nostra encara no prou preparada filla i per la massa concentrada en la seva carrera professional altrament hagués estat la nostra nora, la Sònia. La Sara! Sandra, no ens vols casar per refusada de temps ni raons. Però no compadirem, tu ets independent, la parella porta sempre els pantalons.
per tal d'aprofundir en el complex fenomen del matrimoni amb fills, observem els sofisticats rituals que l'integren. Un dijous qualsevol. El 10 de la nit. La Paula... Jo? Torna a casa després d'un llarg dia. No. D'un llarg dia. Al sofà veiem a la Reti. Sí. Mig morta. La Paula se acerca como puede con todas sus fuerzas. La sola. És en aquell moment que s'ho un moment màgic, fascinant. Els nostres espècimens inicien els rituals d'una rica i àgil comunicació. Has llamado a la pista. Sí. Has portat els diners al banc? Sí. Has dut el cotxe al taller? Sí. Has anat a pagar les extraescolars? Sí. Has llamado por lo de las botegas. Sí. Has baixat a la reunió de l'escala? Sí. Has dut els nens a dormir? Sí. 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 Una gesta poc habitual. Les ha prometido que los iba a llevar a Euro Disney. Què? Només per anar a dormir? És que estava molt cansada. I s'estava tirant els peixos de color per el cap. Oi que sí? Oi que sí? Sí. Ai, el vell truc d'Euro Disney. D'aquí mig any ens diran que Euro Disney s'ha cremat. I s'ha cremat. I ja està! A continuació veiem com una de les dues mostra tots els seus encants per anar a fer allò que marca el punt i final a un dia fructífer i satisfactori. Tirar les escombraries i anar cap allí. Carinyo, què vols que vingui? Un momento. La Paula no puede hacer ella todo sola. No. Que si vols que vingui el Gil. Però si només són 3:15. De sobte, una sospita. Una petita flama. Un record de fa molt de temps. Ei! Sí o què? Tens ganes? Saps què? Que les escombraries poden esperar demà. ¡Arde la pasión! Però de sobte... Ai, que tinc d'anar a posar suavitzant! No! Estem de sort. La còpula entre casats amb fills és tan atípica com la d'altres espècies en captivitat, com els taurons, los panda... La pasión requiere que todos los factores ambientales sean propicios. Els nens, Allí. La llum i els calaixos tancats. els peluixos i les Barbies, recollits. Y un enorme dinosaurio que se olvidaba. recollits. Recollit. Mamà, se m'ha ficat el peu al capçal! Els plats rentats. El gos, Pixat. Els gats. Al jardí. Mamà, la Laia ha vomitat en mi! El llangardaix s'ha escapat! Sembla que la seva determinació impedirà que avui guanyi la son. comença el joc. Vine. Corre, Dega'm, Toca'm. lleva'm, omple'm. Mamà! El llangardaix s'està menjant els peixos de colors! Que rebenti! Bon dia. Bon dia. Segons es diu,
El món es diu, tot és fugat. Digueu-me doncs com en tinc encara. Sento potser massa amor per tu, que de fet pot ser el meu cor més dur. Pot ser que moro per fugir, i potser el res bon de descobrir. Vull sentir potser desitjos nous i buscar potser en un altre cos i trencar potser el que hem viscut. Sento potser massa amor per tu, sempre compartint la vida, discussions brutals, rampels banals i les nits seglars. He de dir potser que ja tinc prou. Vull trencar potser com ho fa tothom. I potser un adeu, això és tot. Sento potser massa amor per tu. No. Vetlla d'en Fort. Perdoni? La vetlla de l'Àlex Fort. La vaig veure allà. I també el funeral de l'Augusta Darini. Exacte. Ho sento, que el conec. Sí, jo diria que ens van presentar el funeral de la Sofia Barberà. Virgínia, si no recordo malament. Sí. Fèlix Blanc. Encantat de tornar-la a veure. Igualment. Doncs sembla un funeral molt agradable. Per qui és? No sap qui és el difunt? No, sóc aquí per la vella de l'Esquadra, d'en Carvajal, i com he arribat una mica massa d'hora, m'ha semblat bé presentar els meus respectes. És per la Nora... Ai, senyor meu. No recordo el seu cognom. De fet, no la coneixia. He vingut a acompanyar una amiga. Un gest que l'honora. Li vindria de gust una mica de fiambre? Com que he arribat massa d'hora, m'he portat al dinar. El fiambre és del bo.
i m'hi he posat unes rodanxetes de tomàquet i enciam. Normalment compro els panets a la pastisseria del passeig, però avui els he trobat massa torrats pel meu gust i me n'he anat al forn del Mercat Central. Sempre em diuen amb el canvi al forn del Mercat Central. Fins i tot m'he hagut de barallar amb l'encarregat. Potser no me l'hauria de menjar aquí, oi? Puc estar. La vetlla de la meva Ruth la vaig fer aquí. 43 anys de casats. I vostè? Què? La del seu marit. Com sap que el meu marit és mort? Té vostè la mirada, Quina mirada? doncs la mirada d'algú que ha perdut la persona amb la que va compartir tota la vida. La vetlla del meu Max la van fer al cementiri del sud-oest. Fa 2 anys i 2 mesos. És molt bonic el del sud-oest i té unes cadires molt còmodes. Sí. Que surten d'algú. Com? He estat massa atrevit, potser. Això és una vella? Hi ha un mort aquí? Bé, nosaltres no la coneixíem gaire, però tot i així... Ho sento, no acostumo a fer aquestes coses. És que últimament només faig que anar a vetlles i funerals. Només volia parlar, ho sento. Que... No s'hi amoïni. Però no hauria de menjar fiambre. És dolent pel colesterol. I el forn del Mercat Central no és un forn, és una franquícia. No fan el pa, els hi porten. És infinitament millor el del costat de Correus. Què li vindria de gust anar a fer un cafè després? S'hauria d'esperar fins que acabi la vella d'en Carvajal, això sí. O Keris són una gent molt agradable. Clar que avui potser no tindran el seu millor dia. Què és? Una proposició? No. Per arribar a la categoria de proposició, vostè hauria d'accedir primer a donar una cita. De moment és només un intent de proposició. Bé, Virgínia, l'he fet riure. Perdó. Què m'han dit? Una tassa de cafè no la pot matar. Perdoni l'expressió. Fènix, jo no acostumo a sortir de la manera que vostè pretén. Jo tinc molts problemes amb la salut. Ser vells i sants seria absurd. Pateixo artritis Revifo el juny, i tinc bronquitis. jo estic a punt. No importa, ja l'he fet a tot. Tinc taquicàrdia, Porto un bypass. cabells tenyits, M'agrada el blanc. sóc un cordó, No n'hi ha guardant. Jo em trobo sexy. jocs de balla. No importa, ja l'he fet a tot. Enyorro molt aquells que han mort. No saben, m'estan deixant. Sovint em paro en els records. El meu món està allunyat. Els meus no em toquen. Oh, doncs quina sort. Sé fer un llenguado, que és deliciós. Faig acudits, No resto cop, de aigua i prou. jo bec conyac. No importa, ja l'he fet a tot. Ho vull tot net i polit. Jo hi tinc carbasses al meu jardí. Faig molt d'esport, no ballo mai. Jo em llevo tard, I jo me'l som. no importa, ja l'he fet
temps parles. Perquè si parles d'anys, no crec que cap dels dos ens en quedin gaires. Parlarà unes setmanes, potser. No importa, ja m'he fet a tot. I a mi amb la Ruth al seu costat. Sóc aquí per ser feliç, per viure-ho tot fins a la fi. Sempre estimarem un Max. I jo la Ruth. Jo no sé si... Qui està segur? No importa. Ja m'he fet a tot. Benvinguts a Date Express. Gràcies per inscriure's en el nostre seminari. Què? Com van aquests nervis? Bueno, no patiu, m'ho suposava. Si avui sou aquí és perquè algú us ha parlat dels nostres resultats. I com a Date Express sempre diem... Ja hi torno a ser, jo ja hi torno a ser, jo ja hi torno a ser, no puc pas negar, m'havia jurat no tornar a estimar, però sempre l'amor tot ho ha d'agradar, ja ho veus, ja hi torno a ser, no ho nego, ja hi torno a ser. L'amor de cop m'ha ben atrapat i això que ara estic prou escarmentat. Sé que tot plegat és un bon disparat, però jo ja hi torno a ser, ja hi torno a ser. No falla! Quan ella et crida no et pots fer sord, sé que altres cops no han trencat de cor, però no es pot guanyar mai si no tens la sort. Per això ho he d'intentar, tornem a provar. Altre cop sento el dolç neguit, altre cop fa un temps posseït, però ara que estic totalment decidit, et podria confessar. T'estimo, et faré cada dia que jo no tinc prou. T'estimo, és perfecte, canvia que jo no tinc prou. T'estimo, és perfecte, canvia que jo no tinc prou. T'estimo, és perfecte, canvia que jo no tinc prou. No en tinc prou, no en tinc prou, ja prou, no en tinc prou.
Bé, moltes gràcies per venir. Esperem que us hagi agradat moltíssim. No sé si ho heu vist a l'entrada, avui aquesta funció, que és la nostra primera com a aquesta companyia que s'ha conformat amb aquests nous integrants, o amb aquesta nova combinació d'integrants, i tenim aquí a l'entrada, per si voleu, una col·laboració que ens ajudarà a seguir endavant, a seguir preparant nous projectes i seguir tirant una mica endavant de la cultura i del teatre. Moltíssimes gràcies per venir.